Com dèiem, un club de futbol Cubelles que davant de la seva gent va tenir oportunitats com per matar el partit, però noi, no ho va fer. Una de les primeres, aquesta rematada per sobre del travesser d'Uri Gutiérrez, que acaba marxant fora. Una altra, Raúl Mesa, el control dins l'àrea, i una altra vegada la pilota que acaba marxant per sobre del travesser. Qui primer colpejaria, però, en efectivitat seria el Camp Joliu. La passada de Marc Sabater és una delícia, la toca Cristian Rodríguez i a porteria buida fa el 0-1, minut 26, Fabio Navarro. S'avançava al Camp Joliu en una primera meitat on van generar cosetes els de Sergio Juste i que aquí doblarien l'avantatge. La jugada, després del rebuig, la converteix en una obra d'art. És un golarro estratosfèric. Max Rossell, 0-2 i problemes. Sí, la diferència és aquesta. El Cubelles ha tingut dues o tres ocasions, no ha matat, i en canvi ells, dos que han tingut, l'han clavat. I això que retallaria distàncies molt aviat després del 0-2, perquè passats només dos minuts, bona jugada de combinació, la deixada de cara, i José Pardo està fent un gran inici de temporada. José Luis Pardo, amb el club de futbol Cubelles, feia l'1-2, i a la segona meitat, noi, que he hagut de tallar ocasions perquè n'hi havia més de mitja dotzena de clares. He deixat només algunes de les més clares. Rematada creuada de Carlos Henarejos, bona acció de Juan Jesús, un porter del Camp Joliu que aquí seria providencial, perquè aquesta és, si parada, valor gol, encara en l'1 contra 1 el propi Henarejos i acaba salvant-li. És veritat que el Camp Joliu en tindria alguna aïllada, l'errada de Dian i després l'acció que l'acaba resolent excel·lent David Trillo. Va ser un partit també amb algunes intervencions dels dos porters molt bones, un Cubelles que no trobaria l'empat en cap de les ocasions, rematada des de dins de l'àrea petita de Carlos Henarejos, que marxa fora, una de les darreres novament del Cubelles, tornaria a protagonitzar-la. El propi Henarejos torna a estar excel·lent, el porter Juan Jesús, per mantenir els seus amb l'avantatge. No hi ha manera al club de futbol Cubelles, que al final deixaria escapar els 3 punts del municipal del Josep Pons i Ventura. Ara mateix les coses no acaben d'arrencar, Toni, pels de capa. Sí, potser massa càstig, no?, en aquest partit, en un partit que tens moltes ocasions, però no marques i ell, dos que tenen, les foten dintre i s'aporten els 3 punts. No només són dues, segurament diríem que per punts està una mica millor el Camp Joliu a la primera meitat, a la segona està molt millor el club de futbol Cubelles, i en canvi el parcial a la primera és d'1-2, ja estaria bé, ja és més o menys això, però a la segona el Cubelles segurament hagués hagut de mereixer marcar dos golets més que el rival, perquè és veritat que en té una molt clara al Camp Joliu. Però nois, això no va de mèrits i el futbol va de ficar-la, i per això ara mateix estan les coses com està el Camp Joliu, que té detallets interessants, aquest equip de Sergio Juste, alguns futbolistes de talent a destacar.